del Pallol a la plaça del Mercadal i per aquest motiu la Guàrdia Urbana ha identificat a totes les entitats aquí presents i ha identificat a dues persones per enganxar cartells a la plaça. Que el Mercadal és molt referent per fer moltes coses a Reus, que és aquest el lloc on s'han de fer les coses populars, que la gent ve aquí, i a més que ens relacionen amb l'eix comercial, que jo crec que millor relacionar els botiguers que no pas les entitats culturals amb l'eix comercial de Reus. No se'ns va donar l'opció de triar ni se'ns va anunciar que vindríem aquí. Fa una setmana que ho hem sabut i no hi havia cap altra opció, era aneu al Pallol i prou, i no se'ns va donar l'opció de triar o de decidir si realment volíem o no volíem. L'Ajuntament de Reus ha comunicat a les entitats i associacions de Reus que la festa de Sant Jordi enguany es desenvoluparà a l'àrea comercial del Pallol, mantenint la part econòmica de la diada a la plaça Mercadal. Així es trenca la dinàmica de participació i trobada d'aquesta festa que durant anys les entitats i els comerciants han fet gran. Ara la proposta per les entitats és formar part de l'escenari del centre comercial del Pallol. Per això manifestem que Sant Jordi és la diada cultural i de tradició per a les entitats i el poble, un autèntic aplec d'idees, propostes, festa i comerç. Amb la divisió de la festa en dos espais, l'Ajuntament fa una vegada més una política de fets consumats, aprovada de manera unilateral, a banda de ser una decisió contrària a la que es va prendre el seu dia el Consell General de l'IMAC. A més, amb aquesta decisió es fa un greuge comparatiu amb totes aquelles persones i entitats que han contribuït històricament a fer del Mercadal una gran festa. Davant la reiteració d'entrebancs per part de l'Ajuntament per desenvolupar actes a través del greuge continuat de les diferents entitats per part de l'Ajuntament, barraques, ús de la palma, els espais de difusió municipal, etc., i la comunicació precipitada del canvi d'ubicació a dijous 17 d'abril de 2008, des de la campanya de les entitats de Reus a favor d'un Sant Jordi participatiu, demanem una sola cosa: que totes les parades es reuneixin en un mateix indret, tal com s'ha fet sempre, i que aquest espai sigui a la plaça del Mercadal, que durant gairebé 30 anys hi ha hagut espai per a tots, i que volem que el Mercadal sigui l'espai de tots.